4 de cada 10 treballadors de Catalunya tenen condicions laborals precàries, segons dades de la UGT. Un treball es considera precari quan els ingressos obtinguts estan per sota dels 1.000 euros al mes per 14 pagues i no assegura el compliment dels drets humans laborals. Els joves són l'esglaó més feble dins el mercat laboral. Són el segment de la població que pateix les taxes d'atur més altes. Segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, un 34% de la població juvenil està en atur actualment. Els treballs temporals i els contractes precaris i mal remunerats representen la realitat dels joves catalans. Però com que el fet de, com els joves estem buscant feina i diners, al final és com que acceptem situacions que no hauríem d'acceptar. Ens emportem les feines més precàries, més temporals, sense contractes, perquè no tenim experiència, perquè tampoc en podem tenir. Llavors, això crec que ens està afectant més. Ja que quan entres al món del treball el que solen fer és com explotar-te d'alguna manera amb sous molt baixos, però esperem que a mesura que passi el temps es vagi millorant això, perquè crec que els joves al final som el futur. Els joves reclamen millors condicions i garanties de treball per poder assegurar el seu futur. Sindicats com Comissions Obreres ofereixen representació als joves i defensen la igualtat entre treballadors. Que tinguin unes condicions normals, no diferents pel fet de ser joves i que bàsicament sí que existeixin unes polítiques que incentivin aquesta entrada de les persones joves que tinguin recorregut. No que sigui de ven a aprender este oficio no te va a servir para nada. En el context actual, és fonamental enfortir les polítiques actives d'ocupació. El Parlament de Catalunya insta el govern a prioritzar el programa de garantia juvenil adoptat pel Consell Europeu per garantir que tots els joves menors de 26 anys rebin una oferta de treball digne. Millorar les condicions en el treball i reforçar la productivitat són alguns objectius per evitar la precarietat laboral.